El pintor José Melchor, alumne de l'Escola Art i Quadre, exposa la seva col·lecció La meravella dels colors a la sala Infant Pere de l'Hospitalet de l'Infant. La inauguració de l'exposició va tindre lloc el passat divendres a les 8 del vespre i va comptar amb l'assistència de la regidora de Cultura i Patrimoni, Núria Ortiz. Es tracta d'una exposició amb una gran diversitat de motius. Podeu trobar quadres, sobretot pintat a l'oleo, molt variat. N'hi ha, no sóc monotemàtic, sinó que n'hi ha de tot tipus, n'hi ha des de marina, paisatges, dones, cavalls, una miqueta abstracta, però molt poqueta cosa, i, bueno, i amb un coloridor doncs, molt llampant, o sigui, crida molt l'atenció, que són colors molt vius. D'aquí el títol de la col·lecció La meravella dels colors. L'autor de les obres va voler fer una crida perquè tots aquells que estiguin interessats en l'art no es perdin l'exposició. Veuran quadres molt variats. Per mi són molt macos, tots, per suposat, com fa qualsevol pare als seus fills. Però, a més, si n'hi ha persones que estan interessades en comprar, també veuran que són uns preus molt raonables. L'exposició romandrà oberta tots els dies de 6 de la tarda a 9 del vespre i fins al 20 de setembre. Qualsevol lloc era molt per fer...